perquè sobretot el que s'ha fet és vertebrar i consolidar la literatura en valencià. Crec que Bromera ha format una generació de lectors al costat d'altres editorials i penso que aquesta tasca és molt important que reconega. Doncs jo el veig en optimisme, és a dir, dependrà molt de com evoluciona la societat. Pense que som reconeguts en el País Valencià i fins i tot en altres llocs. Jo crec que el futur és nostre. El projecte és molt sòlid, és molt coherent. Jo crec que el més important és que tenia, en canvi, l'ambició molt gran, no? L'ambició de significar alguna cosa del país, de transformar el país d'alguna manera. Cal considerar-ho com un repte molt important que has aconseguit, un objectiu preciós, que el somni que tingui la persona que s'ho va creure. Un dels encerts que té Bromera són dos, una la continuïtat, i és que no ha deixat mai de produir materials, segona que s'han renovat contínuament d'acord amb factors interns i externs. El que sí que és cert que sempre es diu que ací a la Ribera és on més escriptors per metre quadrat n'hi ha. Això és gràcies a la tasca realitzada per l'editorial Bromera. Intentar fer un poc de veu de les diverses veus és un poc la funció que crec jo que ha aconseguit el Consell d'Assessor. Ara el valencià forma part de la vida de les persones, dels xiquets, que són el futur, per tant el futur és naturalment positiu i en alça. Que quan compliu 60 anys, és a dir, dins de 30 anys més, ens tornem a trobar i estiguem tots així, en la mateixa energia, però continuar treballant. Anava a dir lluitant, tant de bo sigui senzillament treballar. Però em sembla que el món editorial, en digital o en paper, sí que té futur. Continuar fent les coses com creiem, d'ací al cap de setmana, d'ací al mes següent, i poquet a poquet. Però jo crec que des del punt de vista dels editors és molt important posar en valor la literatura, perquè com va dir Italo Calvino, la literatura té futur perquè només ella pot dir determinades coses amb els mitjans que li són propis. Molt de futur i molta il·lusió, pense jo, que és el que ens espera, Bromera.